és notícia. Solsona programa una festa major més popular pensada per a tots els públics. La 365a edició de la Festa Major de Solsona, del 7 a l'11 de setembre, aplega més d'una cinquantena d'actes dirigits a totes les edats i sectors, mantenint l'aposta per al públic juvenil i el familiar accentuada l'any passat. Sara Alarcón, regidora de Cultura de l'Ajuntament solsoní, ha presentat els trets principals del programa, acompanyada de l'autora del disseny gràfic del cartell i del programa en format paper, Natàlia Catalán. Benvinguts a aquesta presentació, no només del que és la portada i el disseny del programa de Festa Major, sinó també, evidentment, de tot l'engranatge d'actes i altres actuacions que farceixen aquest primer programa, el programa de la 365a Festa Major de Solsona, que evidentment, com tot és, va del 7 a l'11 de setembre. Si us sembla, com sol ho acostumo a fer, jo faré una introducció i explicaré els trets més destacables de l'edició d'enguany i en acabat doncs, passaré la paraula a l'autora del programa, la guanyadora del concurs. Destacar, entre d'altres coses, i agrair sobretot a les múltiples entitats que han ajudat a fer que aquest programa sigui una realitat. Ja sabeu que com cada any la participació ciutadana és, podríem dir que el leitmotiv del sentit de ser de qualsevol de les festes populars, però en el cas de la Festa Major encara més. Per tant, vagi per endavant aquest agraïment primer. Destacar, entre d'altres coses, podríem citar sis fets importants d'aquesta edició. Per un costat, m'agradaria subratllar el fet de que es pugui contemplar la gratuïtat pràcticament total dels actes que hi ha a dins del programa. Tot això ve donat perquè estem pensant la Festa Major per tots els públics i per les diferents persones que hi puguin assistir i que en puguin gaudir. Que no sigui un impediment al poder adquisitiu d'en elles i que sigui completament popular i democratitzada en tots aquests sentits. Per tant, no hi ha pràcticament cap acte de pagament excloent-hi en el cas doncs, del concert del concert solidari del SOM i podríem dir que res més. Hi ha tota la resta és pràcticament tota gratuïta. Un altre tret a destacar, i penso que és important també, és el fet que com que des de l'any passat es va triplicar el pressupost que es destina a concerts i sobretot a la part de la Festa Major Jove i que aquest any es pogués mantenir aquest fet, tot i que és veritat que a més a més hi ha hagut un lleuger increment respecte a l'edició de l'any passat, la veritat és que entenem que és un fet positiu i que d'alguna manera manté la qualitat dels actes de la Festa Major Jove tan reivindicada en un moment i que d'alguna manera s'ha pogut trobar la simbiosi en aquest nou mètode de finançament. Si voleu una petita dada, són 23.460 euros el pressupost que es destina en les dues nits per als joves. Després, un altre tret que penso que és important destacar és el tema de que els balls, ja des de l'any passat, ja va començar com una prova pilot, va tenir una bona acollida i per tant entenem que si hi ha hagut una bona acollida es pot materialitzar com un fet més o menys consolidat, és que els balls doncs, siguin sempre a tancat, és a dir, a cobert, en aquest cas doncs, a la sala polivalent, per tal d'evitar les inclemències meteorològiques i aquell neguit que ens provocava el fet de si plou o no plou, doncs ja no sigui un escull per tal d'errar doncs, en la decisió de si ho mantenim a fora o ho fem a dins. Ens dona aquesta tranquil·litat a nosaltres i evidentment a tots els usuaris i els participants d'aquests actes. Un altre tema és el tema de la paritat, no gens menys important i un tema que està de força actualitat en aquests moments. En compliment també en la moció que va aprovar el ple d'aquest consistori al març i aportada pel grup polític municipal de la CUP, totes les contractacions que s'estan efectuant en aquests moments, el que fem és derivar-los d'un formulari on han d'omplir i han d'explicar el concepte de paritat, és a dir, si les seves formacions doncs, ho tenen en compte i mantenen la igualtat entre homes i dones per tal de garantir que el tema del gènere no sigui un tema minoritari o menys tingut, sinó que es pugui palesar com una normalització del mateix. Per tant, això ja s'està fent, evidentment, tota aquesta Festa Major i es farà a posteriori. I a més, també cal destacar que en quant a la paritat dels actes d'aquesta Festa Major, tenim, per exemple, el concert d'Havaneres del dia 7,
que va a càrrec de les Anxovetes, que són un conjunt format per veus femenines, i tot el que són els espectacles infantils, les danses esbojarrades de la Sal dels Mars, el dia 9, i el counseling de la companyia Capicua el dia 10, que també seran protagonitzats per dones. Així mateix, a més, l'obra de teatre de Festa Major, que normalment organitza i treballa al Teatre La Satània, porta per títol On són les dones, i d'alguna manera doncs, també fa introducció al mateix. I després un missatge que ens explicarà l'autora del programa de la Festa Major, però que evidentment no revelaré jo. Després, un altre tema que penso que és important és el fet doncs, que el concurs de la portada del programa de la Festa Major cada any doncs, consolidi amb participants. Aquest any ha estat un treball que han volgut presentar 8 candidats, 8 aspirants, del qual doncs, la Natàlia Catalán n'ha estat la guanyadora, amb l'obra que presentarem a tot seguit, i d'alguna manera doncs, això, no? Agrair la participació, les ganes que hi ha cada any d'innovar doncs, i de posar un accent important en el que és la imatge gràfica del programa de la Festa Major, que no deixa de ser la carta de presentació de la pròpia festa, i agrair també el fet de que pugi en qualitat, amb ganes i amb il·lusió per part de tots els que hi participen i sobretot per tots els que ens la rebem. I per últim, i un tema que se sol ser recurrent, però si no s'esmenta penso que tampoc es fa justícia, és a la part interior dels articles. Els articles que trobem a dins del programa de la Festa Major són sempre el valor afegit del programa. De fet, hi ha pocs programes de diferents festes que mantinguin aquesta part, podríem dir, més científica i que d'alguna manera serveixin com a divulgació del coneixement i de la història local de la nostra ciutat. Valgui doncs, també aquestes paraules per agraïment als seus autors i a tots els que ens ho fan possible. I per part meva res més, trobareu més informació en els dossiers de premsa que us hem donat. Ara, si us sembla, cediré la paraula a l'autora i guanyadora del concurs de la portada del programa de la Festa Major, Natàlia Catalán, i en acabat farem un torn obert de preguntes i donaríem per tancat aquí. Moltes gràcies. Merci. Bàsicament, la portada del programa de la Festa Major d'enguany representa una mica el fet que fa 20 anys que les nenes poden formar i poden participar de totes les activitats de la Festa Major dels Ballets, en aquest cas del Ball de Bastons i els Cavallets. Llavors, doncs, per representar-ho, mitjançant el disseny per ordinador, he creat aquesta nena per honorar aquest fet. Pel que fa, els colors són els característics del vestuari que porten els participants, i com a fons de la portada hi ha una textura que és la que porta és la textura de la jaqueta de Dumas, la blava, la que porta el que porta la bandera. Segons l'Ajuntament, es tracta d'una festa major popular amb la pràctica totalitat dels concerts i balls gratuïts.